Perquè creus en l'optimisme. Perquè eres valent, valenta. Perquè volem una Alcúdia millor. Perquè hi ha una altra manera de fer les coses. Perquè tenim un compromís amb tu. L'Alcúdia, el nostre compromís. Si no et conformes, si vols trencar el bipartidisme. Si no creus en els grans projectes i esdeveniments. Si no vols opinar tan sols cada 4 anys. Si no vols que decidissin per tu. L'Alcúdia, el nostre compromís. Tu que estàs per els serveis públics. Tu que t'estimes la llengua i la cultura. Tu que estàs per l'escola i la sanitat pública. Tu que vols un futur per la nostra agricultura. L'Alcúdia, el nostre compromís. Les coses no han de ser iguals per a sempre. El canvi està en les teues mans. Entre tots i totes. Molta gent menuda, en llocs menuts, fent coses menudes, pot canviar el món. Per la felicitat de tots els dies. L'Alcúdia, el nostre compromís. L'Alcúdia, el nostre compromís. L'Alcúdia, el nostre compromís.